Molt bones, estimats espectadors. Ens trobem aquí al Parc Científic de Gardeny, concretament a l'edifici Cedico, i hem visitat les oficines de Ponent 2002, una empresa dedicada al món de les noves tecnologies i la informàtica, precisament perquè fa poc més d'una setmana van fer un dissabte una jornada dedicada als drons. Últimament haureu sentit la paraula dron per tot arreu, i és que alguns països utilitzen els drons, que són aquests robots voladors com aquest que tenim aquí, una mica més grans i amb més pinta de militars, però els utilitzen amb usos militars molt poc ètics, la veritat. Però nosaltres estem aquí amb els amics de Ponent 2002 per parlar precisament de quines aplicacions bones poden tenir aquests aparells, i també ens explicaran una mica com va venint la història del que en principi semblava ciència-ficció, que hem pogut veure en pel·lícules com Blade Runner, Minority Report o d'altres una mica més frics, doncs a poc s'estan establint dintre de la societat civil i poden tenir unes aplicacions perfectament viables i que en uns anys segurament que ja serà normal veure'ls volar per les ciutats. Parlarem amb el director de projectes de Ponent 2002, amb l'Andreu Ibáñez. Molt bones, Andreu. Bona tarda. I amb l'Òscar, que és un dels tècnics també i que forma part dintre també de l'associació de Lleida Dron, que uneix a totes les persones aficionades també a la construcció d'aquests aparells. Molt bones, Òscar. Bona tarda. I també parlarem amb altres membres de Ponent 2002 que ens explicaran una de les aplicacions dintre del món sanitari que volen fer els companys de Ponent 2002 d'aquests drons, que és el sector sanitari, com poden ajudar en el cas que hi hagi atacs de cor, accidents o altres tipus de fets tràgics que a vegades no s'hi arriba a temps, doncs amb els drons s'hi pot arribar més ràpid i tot. Andreu, explica'ns, fes-nos una mica d'història. Com comença tot el tema dels drons, primer en la ciència-ficció, però a poc establint-se una mica dintre de la normalitat del que és les noves tecnologies? Doncs com bé has dit, el tema dels drons és una cosa que no és precisament nova, és un concepte que els autors de ciència-ficció es van inventar fa temps. El que passa és que hi ha hagut un parell de tecnologies que han fet que una sèrie de circuits, de xips que fan falta per poder fer que els aparells volin i siguin capaços de ser controlats per l'aire, hagin baixat molt de cost. I precisament es tracta dels famosos aparells que tothom porta a la butxaca, que és un telèfon mòbil, que ara el busco però no el trobo. És a dir, els telèfons mòbils han aconseguit que baixin de cost, tant de cost el que són els GPS, el que són els giroscopis, en aquest cas el teu iPhone. Doncs el fet de fabricar-se això massivament ha fet que els preus dels xips baixin molt, i aleshores aquests aparatos s'han lluït d'aquesta tecnologia dels smartphones, i aquí dintre porten una sèrie de petits xips que permeten que això del vol sigui controlable, que sigui estable en l'aire, que es pugui anar en diferents direccions, etc. És el que ha convertit, fet que un aparell que fins ara tenia que ser, com bé has dit, amb ús militar i amb costos molt grans, hagi passat a ser una cosa molt assequible. Aquest aparato que tenim damunt de la taula costa al voltant de 200 euros. I és fàcil de fer? A mi me recorda amb aquells aparells que es feien de Mecano, una mica. Sí, en certa forma sí. Bàsicament és fàcil de fer, el que passa és que aquí, el que és la mecànica, el fet de muntar l'aparell seria fàcil. Són cargolers, normalment les peces se compren totes fetes i tu ho muntes, però ens trobaríem també que després aquí entren moltes components. Entren, per exemple, una sèrie de soldadures, s'ha de ser una miqueta electrònic, entra una mica d'electrònica, aquí sota tenim el que és l'electrònica de control de l'aparell, has de ser una miqueta informàtic, has de ser una mica manetes de tot, per dir-ho clarament. Els drons és la típica tècnica que comporta moltes disciplines simultànies. Una miqueta mecànica, els motors és una cosa que es belluga i s'han d'equilibrar, és a dir, electrònica, electricitat, mecànica, una miqueta de tot. Has de ser una miqueta maneta, t'ha d'agradar una miqueta tot. I sí, però la veritat és que hi ha dos passos. Un se pot comprar un kit que està premuntat o fàcil de muntar, o inclús te'l pots comprar fet. Hi ha gent que se'l compra fet, és uns aparells que valen al voltant de 300 euros que estan al carrer, i això d'un tamany com aquest, perquè encara n'hi ha de més petits que costen algo més baratos i que volen directament, no t'has de preocupar. El nostre cas és diferent perquè nosaltres volem intentar fer aplicacions, com bé has comentat, més transcendents. Per poder fer aplicacions més transcendents hem de tenir el control de l'aparell. Nosaltres hem de poder programar-ho, i per poder programar-ho hem d'emprar una sèrie d'electròniques molt específiques. O sigui, nosaltres no juguem a controlar-ho i fer vol, sinó que nosaltres programem el vol dintre i li diem fes això, i sense tenir que anar darrere d'ell, ell fa les instruccions que prèviament l'hem programat nosaltres. Són fiables aquests aparells? Perquè a vegades aquestes tecnologies sí que són molt boniques, potser en paper són molt fiables, però a l'hora de veritat fallen per tot arreu o no acaben de ser tot lo fidedignes a lo que en paper es demostra. O realment, si ara s'està veient un augment de l'ús i de la seva
producció és perquè realment ara són molt fiables? Mira, amb això hi ha una escala, com a tota la vida, malauradament, econòmica. És a dir, nosaltres quan comencem a nivell de hobby, comencem amb aparells com aquest, que dic que està al voltant de pocs centenars d'euros, però passem que a la jornada del dissabte passat, per exemple, hi havia gent que portava aparells que li costaven 7.000 euros. Òbviament, aquest aparat, comparat amb aquell, la fiabilitat no és la mateixa. Aquest aparat pot tenir més tendència a tenir algun problema. Els altres tenen motors més robustos, tenen estructures més robustes, l'electrònica potser és més bona. També tenen l'inconvenient que el que fan ho fan perfecte, però no pots fer res més de sortir-se del seu guió. És a dir, serveixen, per exemple, per fer un vol aeri, que és un ús molt emprat ara dels drons, i gravar en vídeo, i gravar amb una càmera i fer fotos o vídeos aeris. Però si vols fer una aplicació com la nostra, que volem dir-li, ves d'aquí, ves allà, no es pot fer. És a dir, n'hi ha un escalat i la fiabilitat sí que comença a ser molt bona perquè s'està, com bé has dit, estenent molt el mercat. I sobretot, i malauradament, això prové d'una certa forma del mercat militar. El mercat militar ha fet un avanç molt gran i aquesta tecnologia baixa, diguem, va dels militars a la societat i després s'empreen d'altres coses i és la mateixa. Anem a parlar amb l'Òscar, perquè l'Òscar també suposo que domina una mica el tema dels drons. Una mica, quins aparells hi ha per aquí? Això, per exemple, el que hi ha davall de les hèlices, què és? Bé, això és un motor, ja es veu ràpidament, un motor elèctric típic sense escombretes. Els que s'utilitzaven abans eren amb escombretes, aquests són sense escombretes que tenen una mica més d'eficiència i poden aguantar més potència. I veiem que van connectats amb un petit controlador, veiem que hi ha 3 cables en lloc de 2, és un petit regulador que transforma l'energia per a fer funcionar aquest tipus de motors. La gràcia que tenen és que són molt més precisos i tenen una freqüència d'actualització d'uns 400 Hz, el que li permet estabilitzar de forma molt ràpida, de manera que el fet que estigui totalment estable sigui més, com ho podríem dir, més Senzill? Més senzill i més segur, també, en certa manera. Això la tecnologia ha ajudat bastant. I aquells grans i no tan grans que es ficaven als camps a jugar amb avions controlats per control remoto, com aquests que tenim aquí, hi ha alguna diferència o allò va per una altra lliga? Bé, certament són 2 aparells que volen, però estan, com tu dius, en lligues diferents. Això utilitza moltíssima electrònica i molt processament per aconseguir estabilitzar l'aparell, i els avionets, o el que hem vist tota la vida, l'aeromodelisme clàssic, utilitza fuselatges i ales i són elements mecànics més que electrònics. Aquí tenim una electrònica que està tota l'estona observant els components, els acceleròmetres, baròmetres, giroscopis i sensors GPS per saber en tot moment la seva posició i quina és la seva actitud respecte a l'horitzó. Llavors, poder estabilitzar. Andreu, tornem amb tu. Explica'ns una mica el control remoto, com diuen els sud-americans a vegades. Què seria? Què porta? Perquè també té una pantalleta. És a dir, vosaltres podeu tenir una càmera instal·lada aquí per veure tot el recorregut que fa. En aquest cas, això no té a veure amb la càmera. La càmera faria falta una altra pantalla. En aquest cas, els mandos aquests el que permeten és, bàsicament, controlar el que és l'acceleració, el que seria l'acceleració, el que seria l'orientació de l'aparell amb el sentit horitzontal i després la inclinació cap a un costat o cap a un altre. És a dir, controlant amb aquests 2 eixos, movent els dits d'aquesta forma, podíem controlar totalment l'alçada i la velocitat i la direcció en què volguéssim que l'aparat anés. Més velocitat, menys velocitat, girar a la dreta, girar a l'esquerra i girar sobre si mateix. Només amb això, amb aquests 2 controls, ja podem fer anar l'aparat el que vulguem. Després, tots els altres aparells ens serveixen per fer instruccions en un moment determinat. Per exemple, li podem dir a terra, baixem un botó i l'aparat a terra. O li podem dir, comença aquesta missió, apretem un botó que està preprogramat i aleshores fa aquella missió que vol dir ves d'aquí a allà, ves d'aquí a allà, aquí aterrissa, aquí torna a despegar, etc. Programem els botons a fer diferents funcions. I a quina altura poden arribar aquests bitxos? Bueno, aquests bitxos poden arribar molt alts. Aquests poden estar tranquil·lament a 300 metres o alguna cosa així. Òbviament no és adequat, perquè pensem també un tema molt clar, i és que aquí estem en un tema de que hi ha una legislació ara per ara determinada que no contempla precisament totes les possibilitats que tenen els drons. La legislació ha d'evolucionar. Hi ha països que estan fent una legislació específica de drons i estan més adelantats. Com bé comentava l'Òscar, una cosa és l'aeromodelisme, que està perfectament arreglat, que hi ha una sèrie de normatives, però és que els drons són una cosa diferent. Aquests aparatos voladors són diferents. Aleshores, s'ha d'intentar mantenir les alçades. Sobretot, per exemple, aquí a Lleida, que tenim un aeroport més tard més d'hora molt a prop, no pots anar segons quina alçada, perquè pot haver problemes. Però si fos en un lloc molt més dens, amb més població i més avions, amb més cuidado encara. És a dir, hi ha un cert tema que s'ha d'anar amb cura, de no fer-ho volar en segons quins llocs, de que la gent en tot cas ho miri des d'una miqueta lluny, etc. Poden volar molt alt. Suposo que els pilots ja comencen a estar una mica collonits. Els
pilots d'avió. Encara els hi queda molt. Diguem que a Espanya l'ús d'aquests aparatos encara és una miqueta baix. A països com als Estats Units l'afecció, el que és el nivell d'afecció és molt més alt i comença a haver una miqueta de problemes, sí, comença a haver una miqueta de problemes, perquè clar, realment, com tu has començat a dir al principi, això és un tema futurístic, sembla el futur potser veiem ciutats que estan plenes d'aparatos d'aquests volant i clar, regular tot això és complicat, regular i controlar-ho, no? Perquè clar, si ara mateix el tràfic rodat, doncs hi ha uns semàfors, hi ha uns guàrdies, hi ha uns stops, hi ha uns senyals, però i el tràfic volant com es farà, no? És a dir, estem creant el futur, perquè això és crear el futur. Nosaltres a Lleida-Dron diem sempre benvinguts a Lleida-Dron, benvinguts al futur. No, és clar, perquè si et cau un bitxo d'aquests al cap, el tupet el deixarà ben guapo. Parlem de Lleida-Dron una mica. Ja hem tocat el que representa un dron. Què és Lleida-Dron exactament? Lleida-Dron és un conjunt d'amics. És una associació en la qual som una sèrie de persones que tenim aquesta inquietud, que ens agraden aquests tipus d'aparells, que tenim inquietuds a vegades mixtes, ens pot agradar l'electricitat, ens pot agradar l'electrònica, ens pot agradar el fer manites i fer muntatges, i en certa forma ens trobem. Aquest dissabte passat vam fer la nostra tercera trobada, vam estar unes 70 persones, i que curiosament la meitat eren de Lleida, però la meitat eren vingudes de tota Catalunya. Hi havia fins i tot gent de Girona, de Reus, d'Andorra, algú va venir de França, van venir 2 nanos de Madrid, perquè hi ha interès i estem començant i no hi ha gaires llocs on la gent pugui anar a aprendre i a fer tot això. I aquest dissabte vam fer una trobada que va ser molt interessant, en la qual vam fer una explicació completa de què és un aparell, quines peces són, on es poden comprar, per desenvolupar l'afecció més, no? Després vam fer una petita demostració en la qual la gent va veure com volàvem els diferents... Teníem uns 10 drons diferents, de diferents models. I per la tarda vam poder fer aquesta demostració de lo que és el vol relacionat amb el tema de l'aplicació pràctica dels desfibriladors. Òscar, un noi com tu, que deus tenir uns 20 i pico d'anys, si no m'equivoco. 26 anys. Com veus el futur? Perquè l'Andreu, vulguis o no, és d'una era més analògica, tot i que és molt digital. Com veus el futur? A partir de quin any, quan creus que trigarem en veure aquests aparells volant per les ciutats amb total normalitat? Inclús, per què no, pujar nosaltres amb un cotxe volador? Per exemple, jo... Bueno, el cotxe volador el veig una mica més lluny, però hi ha altres aplicacions que s'estan utilitzant ara mateix, com és, per exemple, la inspecció de la xarxa elèctrica, temes d'energia, sobretot ara que és obligatori la certificació energètica d'edificis, hi ha molts aparells que utilitzen càmeres termogràfiques per a indicar quina és la temperatura o l'eficiència energètica dels edificis, i hi ha diverses aplicacions com control de desastres o inclús rescats, que no tot és militar, per dir-ho d'aquesta manera, i comencen a aparèixer algunes funcions que són una mica més civils i més útils, potser, per a la societat pacífica, per dir-ho d'alguna manera. I d'aquestes funcions, la que Lleida-Dron, Ponent 2002 i Neosalús estan engegant en aquests moments és l'aplicació d'aquests drons en l'àmbit sanitari. I és que, bé, aquests drons poden portar perfectament un desfibrilador aquí i, per exemple, si t'agafa un atac de cor, doncs amb algun turonet, doncs fas la trucada i també en un dron d'aquests. Més o menys van per aquí els tiros, no, Andreu? Nosaltres vam entendre que es poden fer aplicacions més serioses i més transcendents per a la gent. Vam crear un concepte que li diem concepte FAET. El concepte FAET vol dir portar volant un desfibrilador on hi hagi hagut una emergència cardíaca al carrer. Una ambulància normalment triga una sèrie de minuts en funció de diferents paràmetres i un dron generalment pot trigar menys. I com amb una emergència cardíaca el que es tracta és que el desfibrilador arribi el més abans possible, doncs portar-ho a un dron era una bona idea. I el que vam fer és fer un simulacre, però complet de punta a punta, portar una ambulància, tenint actors, un actor que entrava un atac de cor, i crec que teniu el vídeo que fins i tot ho podeu veure. Doncs sí, veurem aquest vídeo aquí a la nevera, un vídeo que òbviament és una simulació, però que és molt fidedigne del que dintre de ben poc seran aquests petits aparells i grans aparells. Ho deixem aquí, moltes gràcies. Andreu, per atendre'ns, Òscar, moltes gràcies. Molta sort amb aquest projecte, que de ben segur les noves tecnologies estan a l'ordre del dia i segur que l'aplicació aquesta a la societat civil serà excel·lent. Molta sort també. Gràcies. A vosaltres. Merci, Òscar. A vosaltres també. I a continuació veurem el vídeo que ens ha comentat l'Andreu sobre aquesta simulació que van fer d'un atac de cor amb un dron de pel mig que porta un desfibrilador, però mentre vosaltres veieu el vídeo ens esteu veient aquí en petit perquè estem fent, bé, parlarem amb el realitzador d'aquest vídeo, que és el Miguel,
perquè l'Andreu sí que, i l'Òscar sí que estan dins del món de la tecnologia, les noves tecnologies, de la informàtica, però és que el món dels drons no està indicat tampoc en exclusivitat amb aquest tipus de persones, sinó que també a gent que no forma part del mundillo, però que els agraden els drons, com aquells que els agrada la pesca i són agents de Wall Street, per dir-ho d'alguna manera. Miguel, muchas gracias por atendernos. Háblanos un poquito de este vídeo. ¿Qué reto supuso hacer un vídeo donde se tenía que simular un ataque al corazón, hacer coincidir la ambulancia con la llegada del dron, etcétera, etcétera? ¿Y por qué te aficionaste a los drones? A ver, mira, el aficionarnos a los drones es gracias al Andreu, a la asociación de Lleida Drone. ¿Y en qué se basa todo esto? Bueno, pues en representar, en dejar constancia de todo lo que se hace y de para qué sirve todo este campo. O sea, es simplemente pues, hacer un vídeo, no solamente de esta trovada que hemos hecho, la tercera, sino la segunda también, que también fue fantástica, y representar en pocos minutos, porque ya conocéis el tema del vídeo y la edición, querer agruparlo todo y que todo el mundo lo vea. Luego se cuelga en YouTube y o sea, consiste en esto. El tema de hacer una representación de lo que es un simulacro con la ambulancia, con el dron, era intentar demostrar que el dron en un momento puntual puede llegar más rápidamente que una ambulancia. O sea, se puede salvar una vida. Y hemos utilizado lo que son actores, aficionados, lo han hecho muy bien. Hemos tenido también curiosos, los técnicos de la ambulancia, o sea, fue fantástico. O sea, salió toda la primera, no tuvimos que repetir muchas tomas, ¿vale? Y la gente, pues, nos lo pasamos muy bien, divertidos, mucha calor, porque claro, estábamos en pleno campaña de verano y bueno, y así quedó la cosa. ¿Hay mucho escepticismo por parte de la gente? Es decir, ¿cuál es tu afición, Miguel? Hacer drones. ¿Qué es eso? Hostis, pues es un robot. La gente todavía lo ve algo muy lejano. Tú como aficionado, ¿eh? Como aficionado, yo no creo que la gente lo vea muy lejano. Ten en cuenta de que se están viendo películas, prácticamente hoy en día las películas te están reflejando lo que nos viene ya de golpe, ¿vale? Y tenemos la película esta de Avatar, que ves estos helicópteros ahí con forma del dron, ahí con estas hélices, y no creo que sea tan disparatado un tema de estos. O sea que la gente ya verá los drones y dirá, mira, oye, que allá va un dron para hacer cualquier cosa. ¿Vale? La gente le gusta el fútbol, a la gente le gustan los videojuegos. Una persona que le gusta construir un dron en su tiempo libre, ¿tiene alguna característica especial? ¿Tienes que tener paciencia? ¿Tienes que tener mimo? ¿Tienes que ser un tío nervioso? ¿Cómo funciona esto? Hombre, tendría que ser, como ha dicho antes Andreu, tiene que ser un poco manitas, ¿vale? Que le guste la electrónica, le guste la informática, y que tenga tensión de piloto, o sea, aquello de probar y experimentar. ¿Vale? O sea, no tiene que ser una persona fuera de serie. Cualquiera, tú y yo, podemos entrar en este tema. ¿Vale? O sea, muy bien. Pues muchas gracias, Miguel, enhorabuena por el vídeo, enhorabuena por formar part d'aquest mundillo tan interessant, i ja ho sabeu, continueu veient aquesta demostració realitzada per l'amic Miquel, i després veureu més imatges aquí a la nevera sobre el funcionament dels drons i tot el seguit de continguts que queden pel programa. Fins ara, gràcies. Ya hemos terminado. Un beso. Encantado. Otra. Adiós. Bueno, adiós. ¿Qué te pasa? Tío. No jodas, tío. Juan Francisco, oye, tío, Juan Francisco, ¿qué me escuchas? Gente,
respira. Joder. 112, dígame. Sí, 112. Hola. Mira, tengo aquí una persona que ha caído aquí al suelo. Me he estado mirando y no respira. No respira. Que Vale. venga alguien, por favor. Vale, no se ponga nervioso. Le enviamos un desfibrilador con un dron inmediatamente y una ambulancia a la vez. Vale. En unos segundos en su smartphone aparecerá la ubicación del drop point más cercano. ¿Y cómo llegar? Que veo que está escasamente a unos 20 metros de su ubicación. Estése tranquilo, señor. Vale, muy bien, los espero. Ah. Ayuda médica. Retire la ropa del tórax del paciente y exponga la piel desnuda. Tire de la lengüeta verde. Aplique los electrodos sobre el torso descubierto del paciente como indica la figura. Presione con firmeza los electrodos a la piel del paciente. Comprobando el ritmo cardíaco. No toque al paciente. Manténgase separado del paciente. Se recomienda la descarga. Que nadie se acerque, que nadie lo toque, voy a dar una descarga. Manténgase Una, separado del paciente. 2, 3. Pulse el botón de descarga ahora. Descarga realizada. Se puede tocar al paciente sin peligro. Aquí, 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 aquí. Venga, va. Tío, muy bien. Venga. Perfecto. Venga, va. Bien. Aquí. Venga. Ya respira. Venga, aprovecha por lo que venga, una. Abajo. Interrumpa la MCC. 1, 2, 3.